Bona tarda. Mentiria si digués que no impressiona el canvi de passar d'un seminari de 12-15 persones a un gran espectacle com és aquest, que espero que podem compartir gratament. Primer de tot, voldria donar les gràcies a la Facultat Pere Tarrés i als meus companys professors i professores que estan allà ubicats. I aquí també. Per haver permès aquest espai de gran responsabilitat per mi, de compartir el que seria per vosaltres i també per mi l'última lliçó. Just i juntament ens jubilem, vosaltres i jo. Això no sempre passa i és un moment important de la nostra vida. A l'hora de pensar què us podria dir jo ara, a l'hora d'invocar quines paraules volia compartir a tots vosaltres, em va sortir un títol que per mi era un camí didàctic. Espero que també ho sigui per vosaltres. El meu títol d'aquesta última lliçó seria Oda a José Agustín Goytisolo, que és un poeta català de la dècada dels 50, o el llenguatge i les seves trampes a les professions anomenades socials. Aquest títol emmarcava la possibilitat de poder compartir algunes idees amb vosaltres. I sóc molt conscient que no estem aquí en una graduació d'estudis literaris, però sí que vull remarcar la importància que jo li dono al llenguatge en aquestes nostres professions socials. Pot ser, molt segurament, perquè després d'un llarg procés de vida, i no només professional, i això els cabells són un indicador, m'atreveria a dir que fan més mal les paraules buides que les evidències recollides als indicadors i catàlegs d'anàlisis de risc discutits i estudiats als vostres dissenys curriculars. Avui puc fer aquesta afirmació contundent. Per això comparteixo molt el que ja l'any 94 ens deia Brunner sobre el llenguatge. El Brunner ens deia: el llenguatge de l'educació és el llenguatge de creació de la cultura, no del consum o l'adquisició de coneixement únicament. En una època en la que el nostre establiment educacional ha produït alienació del nostre procés educatiu, res seria més pràctic que fer una mirada nova a la llum de les noves idees de la lingüística sobre les conseqüències dels nostres llenguatges i les possibles transformacions. Afirmació que comparteixo, com us he dit, i que em porta a dedicar aquest espai a reflexionar sobre i amb les paraules sobre el seu poder i els efectes en l'exercici de les nostres professions. I potser que, al igual que jo, us pregunteu: i per què oda aquest poeta? Per què una oda a José Agustín Goytisolo? Doncs simplement pel meu convenciment, heredat de Galeano, molt probablement, de que qui en nombra, llama. I aprofitant la situació, doncs jo vull agrair-li a aquest senyor algunes coses. La primera que vull agrair-li és la socialització dels llenguatges creatius. I la segona, l'haver estat capaç de posar peus a les paraules i transportar-nos amb elles en una realitat alternativa. Una realitat en la que hi caben llops que són bons i que són maltractats per xais, prínceps dolents, bruixes guapes i fins i tot pirates honrats. Clar que ell ho diu molt clarament: totes aquestes coses
Había una vez cuando yo soñaba un mundo al revés. Caminant de la mà de Goytisolo pel treball i per l'educació social, jo he descobert que molts de nosaltres somiàvem també en un món al revés a l'hora de seleccionar aquesta professió. I he descobert també que molts de nosaltres encara estem convençuts de que sota les classificacions i categoritzacions socials dels anomenats desestructurats, vulnerables o usuaris, moltes vegades usats pels nostres sistemes, viuen persones i personatges als que podem fer costat i fins i tot incrementar el seu benestar algunes vegades, però sobretot amb els que podem compartir i dels que podem aprendre. A tots nosaltres, segurament, ens han explicat que el llenguatge representa i crea realitat. I és per això, és precisament en aquesta capacitat creativa on trobem el potencial relacional i alhora els possibles riscos que l'acompanyen. I per fer-nos conscients que millor que baixar a la vostra realitat d'aquí i d'ara i cridar una paraula. Jo cridaria aquí a la paraula llindar, que segons el diccionari és part inferior de l'obertura d'una porta, especialment l'entrada d'una casa, formada per una fusta o una pedra travessera que ve a un nivell més alt que el sòl exterior. En teoria, almenys, vosaltres ja heu obtingut el vostre títol. Però com que la professió no és allò que es diu que és legitimat per un títol que teòricament capacita, sinó que és allò que es fa, just ara us ha arribat el moment de traspassar aquest llindar, abandonar la casa del coneixement i de la mà de la praxi baixar amb atenció l'escala al sòl exterior i viure ja en primera persona la interacció teoria i pràctica. Comença una aventura. Ulls alertes, emocions controlades i tot el s'ha acumulat volem passar a ser realitat. Una gran percepció d'inseguretat, fortes discussions entre el mètode científic i els sabers inútils i grans dubtes de si tot el que heu estudiat i après serveix realment per alguna cosa. Just el temps de fer una última repassada als apunts d'ètica i ja comencen a aflorar magnífics dilemes, interrogants en formats incontinguts i continguts polivalents. Molts d'ells estan relacionats amb el llenguatge. Per exemple, a qui estima més, els substantius o els adjectius? Quan intento identificar, nomeno o qualifico. No em queden dubtes de la superació conceptual del paternalisme a les nostres formacions i, per tant, de la intenció compartida en respectar, cuidar i tutelar la llibertat de dedicació i els drets de les persones amb les que treballarem. Però entre la necessària cura, sense la qual no es podrien atendre necessitats de persones amb grans dificultats funcionals, i el risc de burocratització institucional i dels models professionals que impedeixen el protagonisme de les persones que arriben als diferents serveis, ens transita per un camí que cal omplir de continguts i de transparència. No sigui que per no afrontar cara a cara els dilemes i els dubtes ètics, ens associem per rutina al voluntarisme participatiu i ignorant que la responsabilitat social no és una acció filantròpica, no siguem capaços de definir i diferenciar ni els components comuns o divergents dels diferents models d'actuació ni la responsabilitat que assumim en cadascun d'ells per les repercussions en tercers que tenen aquestes confusions. Us ha arribat el moment de passejar, com diria Galeano, per les paraules andantes, d'interaccionar amb el compromís com a imperatiu,
com l'exercici quotidià de les obligacions que heu assumit, caminant amb les paraules, però sempre de la mà de les veritats. A la llengua guaraní, nyi significa paraula, però també significa ànima. És per això que els indis guaranís estan convençuts que aquells que menteixen sobre les paraules o les dilapiden són traïdors de l'ànima. A mi m'agradaria pensar que passar el llindar formació o professió, vosaltres, serà un bon moment per iniciar una reflexió acurada sobre la coherència dels nostres llenguatges professionals, sobre els efectes positius i negatius de com anomenem i presentem en públic la nostra formació i les nostres actuacions. I també, per què no, un bon moment per reflexionar sobre com evitar les possibles traïcions a les ànimes de les persones amb les que treballarem. Perquè només si és així, les accions minúscules destinades a un incalculable porvenir, que anomenava Maria Zambrano, es tornaran petites frases amb les que continuarem ajudant a narrar petites i grans històries vitals. Oportunitats per aprendre que l'acció social, educar, és quelcom més que un verb i que no es poden utilitzar les preposicions de forma aleatòria, senzillament perquè no és el mateix fer pels altres que amb els altres. Potser ens cal seguir repetint això de que a ningú de nosaltres ens han triat per salvar el món. Però a l'àmbit social, potser sí, ens han triat per gestionar de la menor manera possible i respectuosa els drets de persones en situació de vulnerabilitat. És el moment de tornar a la paraula compromís, però aquesta vegada de la mà de la paraula exercir. Un compromís ara ja palpable, a través del qual les nostres idees han d'esdevenir necessàriament una realitat. Perquè, com ens diu el company Jesús Vilar, el veritable compromís moral amb les persones i la societat no passa per declarar bones intencions, sinó per mostrar unes formes de fer que tècnicament i humanament donin resultats tangibles. Us ha arribat un moment que es diu de fer professió, de ser vosaltres mateixos, amb les nostres referències, esperem que sí, però amb les vostres opcions i conviccions. Un bon moment i un bon pretext per rellegir Goytisolo. Aquesta vegada sí, en un format d'últim consell d'aquesta última classe. Ens diu Goytisolo: desconfia d'aquells que t'ensenyen listes de nombres, fórmules i fetges i que sempre repiten modelos de cultura que són la triste herència que aborreces. No aprendas solo cosas, piensa en ellas y construye a tu antojo situaciones e imágenes que rompan la barrera que aseguran existe entre la realidad y la utopía. Vive en un mundo cóncavo y vacío, juzga cómo sería una selva quemada, detén el oleaje en las rompientes, tiñe de rojo el mar, sigue a unas paralelas hasta que te devuelvan al punto de partida, coloca el horizonte en vertical, haz aullar a un desierto, familiarízate con la locura. Después, sal a la calle y observa. Es la mejor escuela de tu vida. Crec que interpretar de forma adequada la veu dels meus companys professors i professores si us dic que heu estat per nosaltres moltes coses, unes més bones, unes no tan grates. Han hagut discussions i han hagut màgia. Però, en síntesi, heu estat una gran raó per confiar en el potencial del treball cooperatiu i la socialització dels dubtes i les seguretats. Això és una coincidència que m'atreveixo a anomenar sense consultar-los. Heu estat també camins amb qui descobrir noves realitats i heu estat i sou un dels motius pels quals encara val la pena continuar lluitant. Avui tanquem un cercle i s'ha de celebrar. I, per tant, han volgut acompanyar-vos pares, mares, companys, parelles, fills, filles, avis, àvies,
nets i netes, famílies extenses i altres models familiars vostres. Cada vegada hi ha més models familiars, afortunadament. Per a tots, moltes gràcies per totes aquestes famílies, moltes gràcies per als vostres esforços, per la vostra paciència i comprensió segurament infinita i en llenguatge economicista per la vostra inversió afectiva i efectiva en molts casos. Veure'ls aquí, ja quasi amb el títol en la mà, amb un gran somriure compartit i, sobretot, un manifest i verificable canvi a la seva manera de vestir, és la demostració científica de que no ha estat una inversió a fons perdut. Gràcies també a tots vosaltres, ja quasi exalumnes, per formar part del meu bagatge i paisatge professional, perquè sense vosaltres, i us dic molt honestament, no hauria estat possible aprendre que per ser un bon professional a l'acció socioeducativa es necessita aprendre a fer l'amor amb les preposicions. Us desitjo que us pugueu sentir orgullosos de la professió seleccionada i, sobretot, que sigueu feliços. I com deia el poeta, i sempre, sempre acuérdate de lo que un dia jo escriví pensando en ti, como ahora pienso. Molta sort i moltes gràcies.